diferents causes acabaran amb mi. L'excés de pesca, la sobrepoblació, la contaminació, la desforestació massiva. S'està consumint més ràpid del que pensem. La raça humana ens estem menjant tros a tros. Hem d'aconseguir una ajuda comuna, utilitzant les energies renovables i reciclant per un món millor. I vols contribuir a salvar-lo? Així podrem aconseguir-ho. Lluita per salvar el planeta.